ha estat una experiència fantàstica, amb 140.000 persones que han passat per per Plaça Catalunya, més de 10.000 persones per dia. Eh, hem mostrat que es podien fer unes festes de Nadal d'una altra manera, en una plaça a Catalunya oberta, amb activitats gratuïtes per moltíssima gent, amb activitats lúdiques, que ens ha permès, a més, fer molta pedagogia sobre el que significaven uns, eh, unes festes de Nadal amb un consum responsable, fer promoció de joguines no sexistes... A més, han estat unes, unes, unes activitats que han permès contractar moltíssima gent del món cultural, d'artistes...